es va fer una adeu de baixada a l'hora i sense ell no... M'hagués parat als 6 o 7 quilòmetres. Molt guai. Sí. Molta gent animant al carrer, persones grans, nens, molt bé, molt divertit. Cursa Pell, la Premià de Mar, les 3 de... No, les 2 de la UAB i aquesta, a quarta. Bueno, anar fent. Divertit, molt divertit. Vam aprofitar que era la Mercè per fer-ne els quatre junts. Normalment sempre anem junts. Fins i tot quan ell era molt petit també anàvem amb aquest cotxet. La veritat és que tiro jo sempre, gairebé sempre. Sí. Vale, i ella va fent. Va seguint, anem fent, vull dir que tampoc anem molt ràpid.